d'alguna forma és un viatge ple d'aventures, no? És un viatge al que mai s'arriba, és la Ítaca dels ajuntaments, l'administració local, la que està més pròxima a la ciutadania. Jo que vinc del món associatiu, de la visió de l'escola, també del món d'escola valenciana i tal, pense que m'ha costat molt l'adaptació, no? Ara jo crec que he après, no? Però evidentment s'ha produït, d'alguna forma crec que estem fent les coses bé, no? En el sentit de que nosaltres diem que el CIRA volíem que fos la clau del canvi, el compromís era la clau del canvi, i crec que hem obert moltes portes i moltes finestres. Crec que la importància del tema de l'atenció a les persones, del tema d'ocupació i d'alguna forma fer una ciutat molt més agradable, molt més saludable, molt més sostenible, crec que això està en l'ADN de la coalició, d'una coalició que té una representativitat molt variada, molt interessant des de la visió de les persones, des de la visió del medi ambient, des de la visió d'una miqueta d'intentar fer feliços a la teua ciutadania. El que vol un alcalde és fer feliços a la seva ciutadania. Jo crec que d'alguna forma hem obert molt el tema de la participació, se va millorar la carta de participació ciutadana, tots els mesos tenim assemblees ciutadanes per els barris, hem obert el tema de la visió directa en la ciutadania i també una altra visió ha sigut d'alguna forma és fer una ciutat que d'alguna forma se dispararà cap al futur, o se dispararà, no? Que posa les bases d'un nou futur, no? Nosaltres tenim un problema gran que és el tema de les inundacions, no? El tema de la construcció d'un canal, estem parlant d'infraestructures, d'un canal que puga replegar les aigües de pluja, dels barrancs, per a que no s'inunde el barri de les Bases, també és un tema important. Tota la creació d'un anell verd, la visió de l'ocupació és un tema, la creació, donar-li molta potència a la nostra oficina de desenvolupament econòmic, IDEA, i després l'atenció directa a la ciutadania en el tema de l'oficina d'atenció al ciutadà, la CLAU, que l'anomenem Centre Logístic d'Atenció a l'Usuari, i l'abreviatura és CLAU, no? Pues queda arrodonir, estem a menys d'un any pràcticament, però queda arrodonir els projectes que tenim enllestits. Quedaria, per exemple, un tema com important per a nosaltres, que també és el nou edifici de la policia, intentar mirar a veure si podem pràcticament finalitzar-lo per a la pròxima legislatura, posar-lo en funcionament, si la Conselleria ajuda en el Palau de la Justícia, si en edificant podem construir un nou institut, que ja té molts anys el rei en Jaume, l'institut. Queden encara coses, però queda sobretot una qüestió que és important, és continuar tenint la relació d'empatia directa en la ciutadania.